Setmana passada, el conjunt baloní només va aconseguir guanyar un dels 6 partits aquesta setmana contra el Calella, com molt bé deies. Va ser, de fet, Pau Lloret qui va aconseguir guanyar el seu enfrontament. Per la seva banda, Pere Navarro, que tornava de lesió, que l'havia deixat fora de joc des del Nadal, va retornar, però tant ell com David González no van aconseguir guanyar cap dels seus partits. Els de Calella venien amb un nou fitxatge, el japonès Ryo Tanimoto, que els va guanyar de forma contundent. El Calella és un dels equips que s'ha reforçat, com la gran majoria de Divisió d'Honor, amb nous fitxatges, la majoria d'ells estrangers, de cara a aquesta segona volta. En aquesta derrota, el Sosmàtic cau a quarta posició i queda, de moment, fora de la zona de play-off. No ha estat el nostre millor partit. També ells ens han portat un jugador japonès que bueno, ara la segona volta és el primer partit de segona volta i molts equips s'han reforçat. El grup ara mateix doncs, queda amb tots els equips bastant igualats, amb els fitxatges aquests, i tothom pot guanyar tothom i tothom pot perdre amb tothom. Així que la segona volta serà divertida, però també complicada, i aviam com va.